El confinament a causa de la pandèmia ha sigut un gran obstacle per als adolescents. Doncs, durant el confinament, el segon curs de segona ensenyança, em va costar molt poder fer tot el treball que necessitava. Llavors, el que va passar és que no el vaig portar gaire bé. Era molt estressant. Durant el confinament de segon curs, que va ser la primera onada de pandèmia, va ser un curs difícil, ja que ningú estava habituat a fer classes online, a seguir tot el temari des de casa. Durant el confinament no vaig tenir cap alumne que patís estrès, el que sí que molts alumnes, dos en concret de la tutoria, ho van deixar estar. Van aprofitar això que no hi havia classes, van deixar d'assistir i van perdre el curs, no van entregar el PR, però en cap moment era per una situació d'estrès, era de deixadesa. Doncs regular, o sigui, ni molt bé ni molt malament, perquè sent presencial és veritat que és més fàcil que sent online. Doncs la veritat és que bastant malament, perquè el fet d'estar tancada a casa i fer un canvi d'horaris totalment de classes em va agobiar molt, anava molt estressada, no sabia com organitzar-me i no em va anar molt bé, la veritat. Sí, quan m'estressava li demanava ajuda a les meves germanes, però la veritat és que no em servia quasi de molt perquè elles també feien les seves classes virtuals i llavors no feia res. Al principi va ser una mica aquesta adaptació que va costar, però com a tots, que ens costa adaptar-nos i realment jo soc una persona que no tinc tanta facilitat d'adaptació, llavors necessito un temps per adaptar-me a la nova situació. A Andorra, les transformacions de la vida quotidiana dels nens i adolescents han provocat conseqüències psicosocials, tenint un fort impacte en les seves relacions socials, entre els més importants, els vínculs familiars. I així llavors era com molt raro. I mentalment també, o sigui, tots vam tenir molts problemes a causa del confinament.